Hola i benvinguts a Cara a Cara, el programa d'entrevistes de Berca Televisió. Avui tenim amb nosaltres el sociòleg Alexis Lara. Benvingut, Alexis. Moltes gràcies, Carlos. Alexis és l'encarregat de dirigir i creador del projecte La Comarca Científica. Avui està sent nosaltres per tal de donar a conèixer aquest projecte. Alexis, en primer lloc, explica'ns, què és la Comarca Científica? Bé, la Comarca Científica, resumit, és l'espai audiovisual on analitzem les comarques valencianes des de ciències socials. És a dir, comarca en un sentit seria per el territori comarcal o la delimitació que aglutina diversos municipis, que són les comarques valencianes, i científica seria per les ciències socials. Per què? Perquè volem donar-li una neutralitat o una objectivitat a el que analitzem dins de les comarques valencianes. Per exemple, què ocorre a la Ribera Alta des de la sociologia, o la Mare de Déu de la Salut, en aquest cas de Algemesí, quin element antropològic té o per què es considera una tradició. En la Marina Alta, perquè econòmicament podria tindre un impuls o una determinada influència positiva en l'economia de la Marina Alta, el turisme, o en qualsevol altra comarca del nostre territori, podem analitzar-la des de la criminologia, des de la sociologia, des de ciències polítiques, ara que venen eleccions, etc. És, per tant, donar-li un punt de vista científic a la realitat social en què vivim. Este portal naix en abril del 2017. Conta'ns un poc com naix la Comarca Científica. Exactament, naix en abril del 2017, però el projecte ja el porta pensant una temporada abans, i sí que és cert que allí fem el primer vídeo, o llancem el primer vídeo, que era una pregunta clàssica, que és què és la història, no? I a partir d'ahir comencem a fer també entrevistes curtes, molt breus, per a testejar un poc com seria el resultat en les xarxes socials, de què són les ciències socials, què és la història, què és la sociologia, què és l'economia. En aquesta primera entrevista se li fa a David Pous, que és precisament d'Algemesí. Té una repercussió bastant acceptable per a ser el primer vídeo que llancem, i també en el portal web comencem a veure que tenim certes visites, gent que està començant a entrar, i així n'hi ha alguna cosa que hem descobert que pareix ser que dins de l'àmbit de ciències socials té certa repercussió. L'objectiu a principi era, com he dit abans, apropar les ciències socials a la ciutadania en un llenguatge molt fàcil, molt senzill, per a que qualsevol persona pugui veure o consumir-ho des d'internet, i al mateix temps fer-nos una xicoteta comunitat que al principi és molt específica, que és la comunitat científica social. Després, a partir d'ahir, si tinguem aquesta minoria de persones que estan més vinculades a aquestes ciències socials, ja podem expandir el projecte a alguna més identitari o a alguna més comarcal, a alguna més local. Per tant, la gent pot sentir, ostres, estan parlant del meu poble, vaig a veure què diuen. És de ciències socials, igual no sé exactament què és la sociologia, però a través d'aquest vídeo m'agrada perquè estan parlant de lo meu i m'estic enterant d'una cosa que no sabia. El que estàs contant de que la proximitat és molt important per a la comarca científica, el fet que es centreuen en les comarques. Quina és la finalitat més important d'apropar a la gent de les comarques de València tota la informació sociològica, de les ciències socials en general que esteu tractant? Sí, hi ha un exemple que ho explica molt bé. En la societat de la sobreinformació, de la sobresaturació, estem constantment influenciats per inputs que ens venen als mitjans de comunicació. Corrupció en tal localitat o violència de gènere, no sé, hi ha moltíssima informació tots els dies i moltes d'elles són molt importants. Però què passa? Imagina, Carlos, una situació en la que tingues una persona introvertida que té la seva vida dedicada bàsicament a treball, casa-treball, unes relacions socials molt limitades. Aquesta persona se va al supermercat, compra els seus productes, està en la caixa i se li cauen tots els productes de terra. Està mirant al voltant, la gent se li queda mirant, està preocupat. Arriba a casa i diu, ostres, això que m'ha passat avui és molt fort, i igual he estat 2 o 3 dies pensant en això. Què passa si la persona és extrovertida i té una relació social molt més ampla, acaba de treballar i se'n va a classes de ioga, al gimnàs, una via cultural molt ampla, i li passa el mateix en el supermercat. Arriba i li cau tot. Se queda mirant, no passa res, arriba a casa. Ara ha sigut una anècdota més en la seva vida. En la societat en la que vivim, nosaltres seríem aquesta segona part, que ens pot passar alguna cosa important, en aquest cas això no seria important, però ens pot passar alguna cosa important i no som conscients del que està passant. En tema de corrupció, en molts casos de corrupció, al final estem com anestesiats, i per tant una reflexió des de les ciències socials que te diga
Així no ens quedem només en la superfície. D'on ve tot això, històricament? Per què es produeix sociològicament? Quin grup social està més condicionat a la corrupció o per què, antropològicament? Ahí hi ha moltíssima matèria que la gent pot agafar i dir això té molt de valor, això està passant per això, tinc una perspectiva més crítica sobre què està passant, tinc una societat, al final, més avançada, més conscient del que ens rodeja dins de les comarques valencianes. S'està parlant sobretot de la política. Crec que les ciències polítiques que tenen, però que he pogut veure en la plataforma, tenen una cabuda molt important. Per què és tan important tractar la política des de les ciències socials? Bé, les ciències polítiques són una ciència social com una altra, com podria ser la sociologia, i són condicionants del que seria, o determinants a l'hora d'explicar el comportament electoral d'aquest cas de valencians. És molt important perquè en una societat on tenim una mediatització brutal de la política, on pareix que siguin de bandos, de hooliganisme polític, dels colors, jo sé que els colors, és el meu partit, me dona igual que ho facin mal o bé, jo vaig a votar-los. La ciència política te pot donar una perspectiva més ampla, més neutral, més objectiva, de quins interessos estan defensant cada un dels partits polítics. Per tant, en les ciències polítiques, ara mateix anem a adelantar un reportatge sobre l'extrema dreta, n'hi ha molt de sensacionalisme. S'explica l'extrema dreta, se vincula immediatament a moviments feixistes o moviments molt violents, però també hi ha alguna més darrere, que també té perspectiva històrica, ciència política, si es comparem en altres països europeus, on ja han tingut una influència molt notable, així estem començant a viure-la, i per tant la ciència política ens va donar una perspectiva que no ens pot donar només el periodisme, perquè el periodisme fa la notícia, el fet noticiable, però què hi ha ahí darrere? Això podem analitzar-ho des de la ciència política. Ara que has tret el tema del reportatge, en aquesta tercera temporada que esteu fent de la comarca científica, un dels projectes que teniu, que llançareu, era el de fer un reportatge que per votació popular en les xarxes socials així t'he elegit tractar el que és l'extrema dreta valenciana. Conta'm un poc el procés participatiu, com va sorgir i quines altres propostes n'hi havia. Sí, com en el primer reportatge, de fet, la comarca científica ha estat sempre vinculada a internet i a xarxes socials. I per tant, el primer acte públic que fem va ser un debat i això és el primer reportatge que anem a fer, del qual ens agradaria també fer una projecció pública. Per tant, volem tessejar també l'opinió pública i veure fins a quin punt pot això interessar o no. Ho parlàvem des de la plataforma i diguem per què no fem una enquesta, un grup de Facebook que tenim amb més de 1.200 persones, ja el sem ahí, segur que ens contestarà prou gent al respecte si li interessa aquest tema o no. I posàvem 3 temes a elegir. Un era l'extrema dreta de les comarques valencianes, l'altre era la transició valenciana i l'altre va ser la identitat o els processos d'identitat que se poden produir en un esport com el futbol. La gent va votar majoritàriament l'extrema dreta de les comarques valencianes i va tindre prou repercussió. Una enquesta que, dins del que cap, votaran unes 100 i pico persones, d'alguna manera t'avala i t'assegura que hi ha gent interessada al tema. Casualment han tingut també les eleccions andaluses, la qual cosa ha provocat una ola de periodisme en aquest sentit, d'analitzar també, de pensar sobre l'extrema dreta i creiem que podem ahir aprofitar aquesta ola d'informació per a fer el reportatge. A part de les eleccions andaluses, també a nivell europeu també hi ha un sorgiment d'una extrema dreta. En fi, des del teu punt de vista com a sociòleg, com podem explicar aquest ascens que estem veient? Bé, hi ha una crisi, jo penso que hi ha una crisi també de valors, una crisi econòmica, una crisi d'expectatives, sobretot d'una classe mitjana que pensava que en un futur podria accedir a majors recursos, a majors serveis públics, i això s'ha trencat d'alguna manera. I, per tant, aquesta frustració d'expectatives en la política, en els polítics que han estat molt de temps allí, o inclús en els nous partits polítics, pot provocar un sentiment, a part de frustració, d'enfado, d'estar cabrejat en la situació actual i de no apuntar ja directament a unes èlits que han pogut ser les causants, en certa mesura, d'unes retallades en serveis públics, d'unes injustícies socials, segons han destacat alguns moviments socials, i per tant l'alternativa pot ser culpabilitzar el que està competint amb mi per un lloc de treball, per exemple. Al final, una persona que contracta una persona o una altra ho fa determinada per els diners. Però aquesta gent,
parlem sempre en categoria sociològica, no? Aquest baró blanc de classe mitjana espanyol que culpabilitza algú que està o bé en la seva posició econòmica, inclús menys, perquè és molt més fàcil. És molt més fàcil centrar-se en algú que veus que no una persona, una èlit o un ent abstract, no? La troika que s'ha dit abans, o la gran banca, els poders fàctics, això és molt complicat de veure, però la persona que està allà al costat sí. I quan apareix una extrema dreta que te diu que ell és el problema perquè tu t'has quedat en l'atur, aquesta gent ho compra. Aquesta gent compra aquest discurs, és molt més senzill. I a més tenim factors com el factor identitari, a través de l'esclat de la crisi catalana i del conflicte català, que te diu, bueno, nosaltres igual no t'estem oferint els mateixos recursos econòmics o serveis socials, però sí que t'assegurem una cosa, que és la identitat. Esta és la teva bandera, esta és la teva forma de ser espanyol, nosaltres t'ho assegurem això. Això és molt important també. I per tant, ahir n'hi ha molts factors, com pot ser la immigració o el ultranacionalisme espanyol, a banda de la frustració d'expectatives, que te pot fer un discurs que acaba calant en la societat, com ha passat en Andalusia. En el cas del reportatge que esteu fent, no esteu fent un reportatge periodístic a l'ús, perquè sempre vosaltres tireu des de la branca de les ciències socials. Imagino que haureu buscat a sociòlegs de renom de la societat valenciana. No sé si ens podeu avançar un poc qui està participant en aquest reportatge o documental que esteu preparant. Te puc avançar el que hem publicat fins ara en les xarxes socials, que hem contactat en un doctor en comunicació que participa en un grup d'investigació de la Universitat de València, que es diu Mediaflows, i en el qual analitzen des de xarxes socials els discursos que poden estar vinculats a l'extrema dreta, en aquest cas per a reportatge, també el Twitter, l'ús que fan alguns determinats perfils, el bots. Això és molt important perquè hi ha una inversió important, molt important, com hem vist també en el cas dels Estats Units, amb Trump, amb Cambridge Analytica, que se va demostrar que Facebook va cedir dades i, per tant, els perfils de les persones que tenen Facebook estan a vista d'aquests partits. I també hem comptat recentment amb Vicent Flors, sociòleg, que va fer la seva tesi sobre el moviment social conservador i regionalista que es diu el blaverisme, que va néixer a la transició valenciana. Va tindre perspectiva històrica, però va ser determinant en la transició valenciana, i que ell ens explica un poc més també aquest discurs, no? Es tradueix aquestes dades que han trobat paraules clau de l'extrema dreta en el discurs de Vistalegre i en el camp semàntic de Vox i extrema dreta. Pues Vicent Flors agafa aquestes paraules i diu, mira, utilitzen aquesta paraula per això, aquesta per això. En canvi no utilitzen aquesta i aquesta. Després tenim també dos convidats més que anirem desvelant en les xarxes socials. Tal com estem parlant també de les xarxes socials, penso també que està causant un factor prou important en quant a la proliferació de notícies falses que poden inclús augmentar el fet que parlàvem antes de crear uns culpables. Des del punt de vista sociològic, aquest nivell de trobar notícies fàcils del que potser tu estàs pensant, com pot afectar al futur votant. Clar, ahir parlem de fake news famoses. Això té una repercussió vital perquè hi ha una cosa que se parla molt en comunicació política, sobretot i en sociologia, que són els frames o els marcs conceptuals que té la gent en el cap. Si tu claves un frame en les xarxes socials el qual està vinculat a uns valors determinats d'aquesta persona que el consumís, després és molt difícil trencar-lo. Per tant, els fake news actuen amb molta velocitat, sobretot. Llancen fake news, la gent compra aquest marc mental, l'agafa, i després és molt difícil trencar-lo, i dos, molta gent, si ja és un frame que ell pensa, no va buscar si és un bulo o no és un bulo. N'hi ha hagut també uns treballs periodístics molt excel·lents, Maldita Hemeroteca, Maldito Bulo, però la repercussió que té això en comparació amb la fake news quan se tira és mínima. S'entera molt poca gent. I torno a repetir, inclús enterant-se, molta gent ja ha comprat el marc i diu sí, serà mentira, però també pot ser que existís això. Per tant, les fake news són condicionants del comportament electoral. Valencià en aquest cas, però també espanyol i europeu, i va seguir sent-ho. No sé quins mecanismes podrien inventar ahir per a pal·liar aquesta xacra social, perquè al final el dret a la informació hauria d'estar per damunt d'aquestes coses i això no és dret a la informació, això són fake news. Tornant un poc a la comarca científica, sense deixar de costat la vessant política, un dels apartats que teniu és el CIS valencià, en el que també analitzeu les tendències polítiques valencianes, de les comarques. No sé si pots parlar un poc què és el que feu des d'aquest apartat.
Sí, això va néixer també amb la idea de tindre un espai audiovisual que no teníem ni en Apunt fins al moment ni en qualsevol altre lloc, que és l'anàlisi electoral o l'anàlisi de comportament electoral valencià. Començar simplement en una reflexió i en una recolecta d'enquestes que parlaven sobre el nostre comportament electoral, i ara amb Idoia Reaza, que és una companya que s'ha unit al projecte des d'aquest estiu, anem a intentar donar-li una vuelta de torca més. I anem a intentar no només fer aquesta recolecta d'enquestes, sinó analitzar el punt de vista ideològic, on posiciona cada valencià a un partit polític determinat, també possibles projeccions o possibles evolucions del vot electoral, i pensem que va tindre una repercussió un poc més important que la que teníem, perquè ja no només centrem en 5 o 6 minuts audiovisuals d'enquestes, sinó que va més enllà, aportant un CIS valencià pròpiament dit, d'alguna manera amb dades molt més específiques del nostre comportament. Anem a veure com... Anem a llançar recentment, en els pròxims dies, anem a veure quina repercussió té. També hi ha un altre apartat, no sé si dir-lo apartat o considerem una plataforma germana a la comarca científica, que és la comarca política. Però que he pogut veure, parleu d'aspectes com l'assessoria política, el Big Data, campanyes electorals i tot relacionat amb el tema polític. Conta's un poc com naix també aquest apartat. Sí, ahir n'hi havia com una mancança d'un espai que aglutinara totes les ciències socials. La comunicació política veu de totes les ciències socials, de la sociologia, de les ciències polítiques, de l'antropologia. I per tant, aquest espai naix en una certa mesura com a aglutinador, i a més hi ha una cosa important en els projectes en internet que són la visibilització o també la repercussió que té en internet. Per a que te troben en internet has de fer un treball que sigui de posicionament web o de SEO molt important, i aquest espai està fet en castellà, si s'ha de donar compte. Per què? Perquè sabem que ens pot arribar molta gent interessada en les ciències socials i en la comunicació política a través d'aquest espai, i que després pot tornar aquesta influència o aquest visualitzador o aquest usuari d'internet pot anar a veure què passa en les ciències socials. Per tant, això és fonamental. Busquem paraules claus que la gent busca en Google, intentem fer una entrevista respecte a un expert sobre aquest tema, i de moment està tenint molts bons resultats. En les analítiques ho podem veure i penso que seguirà aquesta tendència. En l'apartat de comarques podem veure que apareixen totes les comarques per separades, però encara no heu arribat a totes. Imagina que en el futur de vida que tindrà la comarca científica s'agradaria arribar a totes. Però imagina que de moment sou poca gent per abartir totes aquestes comarques. Exactament, sí, és una llàstima, però clar, som molt poca gent i els recursos que tenim, i per tant la idea seria tocar totes les comarques, o bé des de què passa en aquesta comarca actualment, o bé des d'un científic social que siga d'aquesta comarca. Ens hem centrat molt, tenim també molt de centralisme en les comarques de València, i no hem anat a les comarques del nord o del sud en excés, així que tenim la Marina, però per exemple les comarques de Castelló no tenim cap. La idea seria que en aquesta tercera temporada puguem tocar algunes comarques de Castelló o inclús d'Alacant, i de cara a la temporada que ve intentar abastir més territoris, perquè aquesta és la intenció que teníem des del principi. Com has dit, aquest any esteu iniciant la tercera temporada i han hagut noves incorporacions que anunciareu en premsa. M'agradaria que em parlés un poc d'aquestes noves incorporacions que van a aportar a la comarca científica. Exactament, com abans comentava, estava Idoia Reaza, que és una politòloga de la UAS, i en ella tenim el CIS Valencià, que ella és la que se va centrar sobretot en aquest anàlisi. També aporta experiència i coneixement i també suport tècnic a reportatge, per exemple, de l'Astrometria que estem fent ara. I per altra banda tenim Arnau Alonso, que és sociòleg i politòleg també per a la Universitat de València, i està ara mateix encapçalant l'apartat o la secció d'experiències, que és un apartat en el que entrevistem a gent que volen ciències socials o bé en algun projecte o una experiència de vida que hagi tingut certa influència o certa connexió amb les ciències socials. Recentment ha entrevistat a Anna de Sousa, que és una politòloga que està en un projecte ara d'Integrar-te, que se diu, en el qual fa l'ús de la música per a la inclusió social, però també tenim entrevistes que seran en el futur, que són com el decà de la Facultat de Ciències Socials de la Universitat de València, i per tant Arnau Alonso està fent un treball allí que és també d'expansió de la comarca científica des d'experiències personals o projectes de vida.
Ella ho fa des de l'aspecte radiofònic. No és un audiovisual, com estem fent en la comarca científica, però sí que he intentat que no sigui una simple entrevista escrita, sinó que tinga també algo més consumible per a gent en el metro, o en casa, o en un lloc on pugui escoltar un moment l'entrevista. Com ens estàs dient al llarg de tota l'entrevista, la comarca científica és principalment audiovisual, heu optat per el vídeo com a canal per a transmetre tota la informació. Per què es decantareu per aquest canal? Exactament, perquè és que hi ha molts blogs, i moltes revistes i molts periòdics i molt de tot en internet escrit. Què ens ha de diferenciar a nosaltres si anem a fer un blog més? La temàtica valenciana exclusivament? Pensaven que això no anava a funcionar. També hi ha blogs de temàtica valenciana específica, diaris de temàtica valenciana específica, televisions. Volíem diferenciar-nos d'una manera i per tant apostàvem per el sector audiovisual. Costa més treball, això ho sabeu des de les televisions, costa molt més recursos, és molt més de treball però sabem que té una repercussió molt més important en YouTube, en les xarxes socials. De fet, Facebook promociona els vídeos molt més que els textos o les imatges o els enllaços i apostàvem per ahir i crec que ens està sent bastant bé. Com has comentat, treballar el vídeo no és tan fàcil com potser treballar altres recurs, però que puc veure en els vídeos ha hagut una evolució en la qualitat i en la forma de presentar els vídeos. Conta'm un poc com ha sigut aquesta experiència de treballar en un canal que potser no te senties tan còmode com podia ser un altre i l'evolució que ha tingut. Efectivament, al principi el que podem veure els primers vídeos és una qualitat molt lamentable i ho dic honestament, s'ha fet una webcam. Jo tenia el portàtil, estava en aquell moment vivint a l'estranger, no tenia recursos per a comprar una càmera o el que siga, i vaig dir, he de llançar-ho, he de veure, testejar el públic, quina recepció té, si la cosa més o menys funciona, ja ho veurem. I efectivament després té una evolució bastant notable. Una, en l'edició, jo soc sociòleg de formació i no tinc formació audiovisual, i per tant tot el que he anat aprenent ha sigut a base de temps i de recursos d'internet i demés. I la segona és que els recursos tècnics també milloren. Apareix el micròfon, apareix la càmera i què vos vaig a contar, això a poc que sàpigues disseny com s'ha de fer-ho. Una edició molt més consumible i de molta més qualitat. Per altra banda, també, este any, en la nova temporada, també heu optat per un nou format, que ha sigut el debat, fer un debat en la Universitat de València, si no recorde mal, que parlàveu sobre els pròxims comicis de l'any 2019. Conta'm un poc també com surt aquesta iniciativa de crear un debat i portar-lo a un lloc físic i sortir un poc de les xarxes i d'internet. Sí, el fem en la Facultat de Ciències Socials de la Universitat de València i he participat Vicent Flor com a sociòleg, participa Aurora Mora com a politòloga, Otto Luque com a psicòleg social i Carles Senso, que també és riberenc, des de la història. I va sortir la idea, jo la tenia ja anteriorment, en la segona temporada, d'intentar donar un vot al món offline, perquè d'alguna manera te pot aconseguir més públic que no està tan pendent de xarxes socials o d'internet. Allí també tocarem una clau fonamental que és la facultat. Professors s'interessaven pel projecte, veig també presència de càrrecs polítics inclús, o sí, de coordinadors generals d'algun partit, i d'alguna manera te fa més visible. No és la nostra prioritat, no podem tampoc organitzar 1000 debats perquè és una cosa que ens troba a un altre lloc, però sí que pensàvem que era necessari fer-ho, almenys per a començar la temporada. No descartem futures accions com aquesta. El debat va ser molt bé, va durar al voltant d'una hora i mitja aproximadament, la gent intervingué moltes preguntes, la repercussió també que tingueren després en la premsa i en Facebook va ser també molt notable, i no descartem que puguem fer-ho en un futur. Ara venen eleccions en maig de 2019, tindrem les autonòmiques, les municipals, les europees i qui sap si les generals. Si tenim força suficient i arribem amb recursos, potser puguem plantejar un altre debat d'aquest estil. Després d'aquest debat que planteja les eleccions de maig de 2019, quines conclusions extraguereu? En el debat, la veritat és que les conclusions són molt complicades, perquè en les xarxes socials és una cosa que hem de reforçar la idea de que no som futuròlegs. Nosaltres, des de ciències socials, científics socials, podem analitzar molt més bé en perspectiva. I dius, clar, ja ha passat, que fàcil és això, però d'alguna manera hem de ser fidels al que està passant i podem analitzar el que ha passat i això ens donarà tendències.
Bé, alguns s'atreviren a un pronòstic electoral, no? Diguem, pensa que pot anar en aquesta direcció, se pot reforçar el govern de Botànic, però hem de pensar que això és una foto fixa com si fos una enquesta. Això va ser abans de que passara en les eleccions andaluses. Va transformar el panorama polític espanyol, valencià i municipal, la erupció de Vox. Veurem què passa. Les conclusions foren, en aquestes tendències, pareix ser que el govern autonòmic se pugui reforçar, però el temps passa, les condicions van passant repentinament i pot canviar d'avui per a demà sense que pràcticament ens n'adonem. En el vostre cas, les xarxes socials també són molt importants, són un canal de difusió i al mateix temps per a prendre el pols als vostres seguidors, estar en contacte amb la gent que us veu. Com tracteu vosaltres les xarxes socials? Bé, estem intentant potenciar molt les xarxes socials, com dius, perquè és el nostre canal de difusió que tenim per excel·lència. Ara estem donant-li molta difusió a Instagram, que començarem fa poc, també aquesta tercera temporada, i el que intentem és donar molt de contingut audiovisual, trossos de vídeos, notícies que puguem posar a punt que estiguen relacionades amb les comarques valencianes, premis, subvencions, congressos de sociologia, antropologia, de ciències socials. I en Twitter també ara mateix estem intentant potenciar-lo molt, de cara a aconseguir més seguidors, perquè és una plataforma que està molt o bé polititzada, o molt informada, o molt segmentada. I pensem que ahir n'hi ha un nítxol de mercat molt important de cara a nosaltres. Sí que és cert que encara no tenim una presència molt gran, tenim uns 800 i pico seguidors a Facebook, en Instagram estem creixent per amunt de la centena, tenim un canal, un grup de Facebook d'unes 1.200 persones, també en la nostra pàgina web estem començant a tindre unes 800 visualitzacions mensuals, però hem de continuar en aquesta temàtica, en aquesta tònica de quan més contingut i de més qualitat, més començaran a seguir-nos. El passat mes d'abril celebrareu el primer aniversari, ja estem a finals d'any, estem ja en desembre, els pròxims 4 mesos escassos celebrareu el segon aniversari. Quina valoració trauries del trajecte que té la comarca científica? Bé, va ser el primer aniversari, de fet, perquè va néixer en abril de 2017, aquest serà el primer aniversari, portem un any i mig aproximadament, i la valoració és molt positiva, i honestament t'ho dic, perquè vaig començar jo sol aquest projecte, ara som 3 persones col·laborant, hem rebut gent que està interessada i que els agradaria col·laborar d'una manera externament, però d'una manera, i la repercussió que estem tinguent cada vegada és més notable. Pense que estem a anys llum de fer el que volíem, que seria crear realment un espai audiovisual valencià que analitza les comarques valencianes de ciències socials. Estem molt lluny de ser una referència, però crec que estem en el camí i això honestament penso que és positiu i que va seguir creixent. En aquest sentit, el futur de la comarca científica, com el veus? Ara mateix penso que estem en un moment d'inflexió, una pel debat que farem en la Universitat de València, que ens donarà un impuls molt important, i l'altra per el reportatge que anem a fer ara, viatge a l'extrema dreta, que esperem traure'l i fer projeccions públiques, almenys 2, en gener. Penso que això tindrà una repercussió bastant positiva. Una, perquè és un tema que interessa moltíssim, i més a l'actualitat en la que estem vivint, i l'altra perquè no s'ha fet encara res paregut des de ciències socials. I per tant, n'hi haurà cert morbo. La gent voldrà saber què pensen els científics socials, d'on ve això, i en la repercussió que pot tindre en les projeccions públiques, penso que això n'hi ha més. De totes maneres, també anem a començar el 2018, farem la projecció de reportatge, farem algunes entrevistes, però enseguida ens plantem l'estiu. Ahir serà un moment de reflexió, ens reunirem en la plataforma, veurem qui pot col·laborar més i veure si anem a seguir en aquesta tendència, en aquesta tònica, o si tenim que diversificar alguna cosa més i també si podem abarcar alguna més. La idea seria que algú fixara l'ull en el projecte i diguera, així n'hi ha alguna cosa, anem a aportar recursos, anem a televisar-ho, una tele local xicoteta, comarcal, i això seria una cosa fonamental per al projecte, no només per a l'impuls, sinó també per a la difusió de ciències socials. Després del projecte del reportatge documental que estem parlant, més projectes per a aquest any que començarem en unes setmanes. Ens hem passat a avançar algun projecte que teniu també ja pensat? No, la veritat és que en això vas a ser molt franc, hem treballat fins al reportatge. És una cosa que estem ara mateix centrats al 100% i d'ahir no hem passat. Anem a sentar-nos després del reportatge, sentar-nos també, reflexionar un poc sobre quina influència ha tingut i a partir d'ahir vindran entrevistes que continuaran, però no podem avançar encara res.
Molt bé, Alexis. Pues, bueno, deixem així l'entrevista. Ha sigut un plaer conèixer este projecte i desitgem que seguís creixent. Moltes gràcies, Carlos. Molt bé. Pues fins així, cara a cara, ens seguim veient en la programació de Berca Televisió. Fins la pròxima.